Porten mesos assajant, però encara els queden algunes notes per afinar i els últims detalls abans de la funció d'aquest dilluns. Més de 600 persones grans uniran les seves veus aquest 20 de desembre per participar en el concert de Nadal de la gent gran. A Barcelona tenim una gran tradició de corals amb els casals de gent gran i llavors doncs, vam pensar que tot aquest potencial s'havia de difondre i així ho hem fet cada any. La veu dels cantaires de les 22 corals compartiran escenari amb un petit conjunt musical de flauta, oboè, clarinet, fagó, trompa, percussió i piano. Aquest any s'ha encarregat una cantata tot a partir de poemes o de cançons populars catalanes en el compositor i contratenor Jordi Domènech, que ens ha fet aquesta obra. La peça, escrita expressament per a aquest concert, recull textos de Josep Maria de Sagarra i Escim Verdaguer, a més de cançons tradicionals. Hem estat ensejant ben bé quasi 3 mesos. Des que ens han donat el llibret, cada setmana hem fet unes quantes cançons, sí. Yo espero que saldrá bien, si no ya veréis. Pondremos toda la voluntad y ya lo haremos.